Som Lleida és una associació definida com a grup d'opinió i participació ciutadana sense ànim de lucre i sense etiquetes. Una entitat que el passat divendres va ser capaç de plegar en un sopar multitudinari gairebé tota la societat civil lleidatana. Tot plegat per donar-se a conèixer públicament i per premiar una entitat, una empresa i una persona compromeses amb la ciutat i amb el territori. El grup La Mañana, l'Associació de Veïns i la Vocalia de la Dona del barri de Llívia i Josep Lladonós, al Pepito de la Fonda, van ser els guardonats amb els primers premis de l'associació Som Lleida, que divendres passat va reunir més de 600 persones en un sopar multitudinari a la Fonda del Nastasi de Lleida. Aquesta entitat, nascuda el 2006, ha funcionat fins ara gràcies al boca a orella, organitzant xerrades i conferències amb professionals de disciplines molt diverses i ara vol aconseguir més projecció per tal d'estimular la participació ciutadana. Empar Rovira, presidenta de l'associació, es mostrava molt emocionada amb el gran suport rebut, ja que van assistir a la cita representants de 42 barris i partides de Lleida, 21 associacions culturals i socials, les cases i centres regionals, comerciants, col·legis professionals, persones del món universitari i representacions de tots els grups polítics. He anat taula per taula, les 38 taules que hi havia, la gent un recolzament impressionant, la gent dient que col·laboraran amb nosaltres, que ens demanaran xerrades, que volen estar amb nosaltres, i molts ja quan els dic, bueno, ens veiem l'any que ve, ja van dir, bueno, necessitaràs un lloc més gran, perquè tindràs més gent. Llavors, amb tots els aspectes, tots els veïns només venint aquí ja m'han recolzat, però després, una vegada aquí, és que tothom ha sigut increïble. A l'hora dels premis, l'Associació de Veïns i la Vocalia de la Dona de Llívia van rebre el guardó associatiu per haver entès des del principi el caràcter de l'entitat. El premi a l'empresa va ser pel grup La Mañana pel suport rebut quan Som Lleida encara no era una entitat coneguda. El premi el va recollir el president Emili Dalmau. Finalment, Josep Lladonós es va emportar el premi al compromís personal per ser una persona sensible, solidària i compromesa amb la societat lleidatana.